覗いて本当にしたいことを並べてみようよ。小さなレボリューションどうせできないと諦めるのは早い。ギリギリの自分超えよう。 I wanna do more You wanna do more We wanna do it do more 秘密の呪文を唱えたならどんなこともできる勇気が湧いてくるんだ。I wanna do more You wanna do more We wanna do it do more I wanna do more You wanna do more We wanna do it do more I do more You wanna do more Escola de Bruixes. Com és que triga tant? El vol 242 procedent de París ha aterrat en aquests moments. Els viatgers sortiran per les portes 22 i 24. El vol 242 procedent de París ha aterrat en aquests moments. Els viatgers sortiran per les portes 22... Hola, Miki. Ara mateix he vist la meva germana fent-se un petó amb el seu nòvio i... 22 i 24. Dona, només he arribat 10 minuts tard. No t'enfadis per això. No, però què dius si no estic enfadada? Segur? Llavors com és que no pares de parlar entre dents? I qui és en Miki? No em sona aquest nom. Caram, m'ha enxampat. Em pensava que parlava més fluixet. En Miki és un amic de l'escola, potser? Però què t'empatolles? No, jo no sóc com tu. No tinc cap amic així ni faig petons a cap noi. Ai, perdona, no volia dir això. Ei, però no ho diguis al pare, No. Hola, Miki. La Miki la vaig conèixer a l'escola. Ella ja feia tercer quan jo hi vaig entrar. I també fa màgia. A mi em cau molt bé. Però ara és a Anglaterra amb el seu pare. S'entrena molt per ser una bona tenista. No sé si jo m'entreno prou per ser bona bruixa. Neu, cavalls i el primer petó. Escolta, que hi ha la Sae per aquí! No, què vols, Takeo? La Sae avui no vindrà. Que està malalta? No, avui ha anat amb la seva germana Saki a Hokkaido per anar al casament de la seva cosina. Ah, esclar. Però digues, què volies? No, res important, ni urgent. Adéu! Un dia que em vull declarar i no hi és. Bé, però si és amb la seva família, millor. Que bonic! I això que encara no està tot nevat. Sí, sort d'això. A mi no m'agrada gens el fred. Pare, com està la Nicole? La Nicole?
Deu haver crescut molt, oi? Sí. Hola, Miki. He anat a Hokkaido on viuen els meus pares. I saps una cosa? Tinc moltes ganes de veure els cavalls. Nanak, no facis tard a la classe de la Saka. Ja saps que s'enfada. M'és igual si s'enfada. Però per què no me'l puc treure del cap? Sí, és un noi. Per què no em deixes en pau, Ayanojo? I ara, no em diguis que t'atrau més aquest noi que jo. Va, home, no siguis així, Takeo, però si tu saps que em tens a mi. Ayanojo, no entens res de res, i si tinc certa curiositat és perquè la Sae... Però què hi té a veure en això, la Sae? Res, no he dit res! No fugis, Takeo. Escolta, Yurika, Què vols? tu has estat tot el curs en aquesta mateixa classe. N'estàs segur, oi? Digui? Ei, com estàs? Què? És clar que sóc a l'escola ara. Què? Que han obert un cafè nou? I la inauguració és aquesta nit? Però encara no sé si podré anar. Ets lliure de fer el que vulguis. Ja no hi és? Saps una cosa, Miki? Els meus pares crien cavalls de competició. Segur que tu a Anglaterra també fas equitació. Si tornes al Japó, espero que un dia vinguis a muntar a casa nostra. Bon dia! Hola, Sae, com estàs? Veig que frises per anar a veure els cavalls, eh? Sí, on és la Nicole? Hola, Sae! Vine, és aquí! Hola, Nicole, com estàs? Què fas? Ai, no! Que em fas pessigolles! Prou, Jo crec que la Nicole encara se'n recorda de tu, com que hi eres quan va néixer. De veritat? Et recordes de mi, tu? Ai! Com vas mal? Deixa'm estar! Em sembla que li agraden els teus cabells. Com és que els cavalls d'aquesta estable els agraden tant els meus cabells? Sae, me'n vaig a comprar amb la Saki. Fins després. D'acord! Ai, ai! Oh. Afanyem-nos, mare, comença a nevar. Sí, sí. Ai! Amb això podria volar? Isati ava mehinam eto kafenam.
Hola, Mickey. Bé, ja sé que no em pots veure, però he aconseguit volar. I ho he pogut fer sense l'ajuda de la vareta màgica, A més, ara ja sé volar bé. I sembla que aquesta escombra, o raspall, o el que sigui, m'obeeix bé. Molt bé. Més. Com més màgia, més feliços serem. Què era? Això que he sentit? Qui ha sigut? No sé com interpretar-ho, tot això! Sí, ja m'ho he pensat que series aquí. Què, com va? Va molt bé. A més, avui toca reunió, te'n recordes? Doncs ho sento molt, però jo no podré venir. És que avui tinc un compromís familiar. Ah, amb la teva mare? Quin rotllo, oi, noi? Què et passa? Que bé que entens els meus sentiments. Tenim tan bona connexió, tu i jo. No cal que entengui els teus sentiments per suposar una cosa així. A mi m'agradaria quedar-me amb tu per sempre. No, sisplau, tu i jo no podem estar sempre junts, no! Sí, té. Ai, Enojo! Saps una cosa? Aviat acabarem el curs. Què faràs quan acabis l'escola? Què vols dir? Que què estudiaràs? Ja estic estudiant pel que vull ser. I què vols ser? Però em falten coneixements bàsics, no puc avançar més. He arribat al meu límit. Necessito un mestre. Bé, fins demà. Adéu. Enojo no ve. La Sae tampoc hi és. Em saltaré la reunió. Per què sóc tan burra? No puc! No sé com desxifrar aquest galimaties. Això és l'Irgi. Es tracta de la falsa veritat. Si t'atrapa no en podràs sortir. Ni podràs arribar a la veritat mai més. Yurika? Aquest llibre de màgia és una versió molt antiga i conté força equivocacions. Tu saps fer màgia? Què em passa? Què és aquest sentiment? Però si és un noi! No pot ser! Que sóc d'aquells tios que no els fa res el sexe que sigui si la persona és guapa? No ho sabia! Calma, calma, calma! Ostres, em pensava que explotava. Estic pensant fer-me del vostre club. La màgia està esperant que una persona la domini i l'alliberi. Vull ensenyar el món màgic a tothom. Perquè actualment l'home ha esborrat de la ment el record de la màgia. Yurika! Digues. T'ho demano! Sisplau, entra al nostre club de màgia! Que calentor. Que bo. A veure, qui en vol més? Una mica més, gràcies. Mireu, quan la Sae era petita tenia por dels cavalls i sempre es quedava jugant a nines. Ei, per què fas aquesta cara? Vols callar?
Sabeu que els cavalls els encanten i volen menjar-se els cabells de la Sae? Això deu ser pel pentinat. És tan estrany que els deu provocar curiositat. Però què dieu? No és veritat. Si jo he heretat els mateixos cabells del pare. Què? Ja tens el discurs fet per la cerimònia? No em diguis que encara no el tens escrit. Ai, molt bé, entesos, doncs ja te l'escriuré jo. No m'esperava que la cosina Itsumi muntés un casament tan formal. El meu segur que serà més informal. Què dius del casament? Insinues que et vols casar? Que bo. Ah, sí, és boníssim aquest pop. Com deu ser el noi amb qui es vol casar la Saki? Sembla que l'estima. Yurika. Però què? Au, va, anem a fer màgia, Sae. Omplirem el món de màgia, Sae. Però com? No trobes que serà molt divertit? Un dia tu vas dir que amb la màgia podries fer qualsevol cosa. I això és veritat. Amb la màgia es pot complir qualsevol desig. Tot és possible. Però és que... Què tens, Sae? Tanca, que fa molt fred. Ara mateix era aquí. El teu nòvio, us veieu com Romeu i Julieta? Sae! Hola, Takeo, soc la Sae. Tranquil·la, Sae! Respira fondo i mira de parlar més a poc a poc. Va, respira a poc a poc. Calla't, Takako! No et crido a tu, no. És que la meva germana... No em facis cas. No t'ho deia, tu. Esclar que és important. Digues, què et passa? Doncs és que ja sé que el que ara et diré segur que et sonarà molt estrany, però és que en Yurika... Sí, precisament, jo també et volia explicar una cosa d'en Yurika. Resulta que és un bruixot increïblement savi. Coneix la màgia perfectament fins al més mínim detall. No sé on n'ha estudiat, però en sap molt. Perdona, Takeo, escolta'm, és que acabo de veure en Yurika aquí, a Hokkaido, a casa dels meus pares. Què? No pot ser. Això és impossible. Fa molt poc que era amb mi a l'escola. T'ho juro, l'he vist aquí. Ara, escolta'm bé. M'ha dit que volia entrar al nostre club de màgia i estic segur que ens aportarà moltes coses. Que en Yurika vol entrar al nostre club de màgia? No, sisplau. Ai, ho sento, però és que... No volia dir això, però és que... Sí, tens raó. Sí, d'acord. Adéu, Takeo. Hola, Miki. Estic molt i molt desconcertada. En Takeo? Però per què? I també em preocupa una mica això d'en Yurika. I allò que ha dit de fer més màgia. No sé si està bé això, Miki. Tinc ganes de veure't. Necessito els teus consells.
Bon dia, Nanaka. Hola, Sae! Tu ets en Yurika Gino, oi que sí? Com és que em saluda així? Si només és un nano de primer curs. Quina falta de respecte. I com és que he pensat que era la Sae si és a Hokkaido? La Yanojo ja és aquí. Bon dia, Aya! Hola, molt bon dia! Hola, bon dia. Aya Nojo! Bon dia, com estàs? Bé. I ara, familiars, amics i coneguts, rebem tots amb un gran i fort aplaudiment als nostres estimats noves! Itsumi, estàs guapíssima! Moltes gràcies, Sae. Felicitats! Sigueu molt feliços, fills meus. Jo aniré molt més guapa que ella. Ja ho veuràs, germaneta. Shisa na ta me iki saksen nan